I a la segona divisió B, el Sabadell s'ha situat tercer del grup gràcies a la victòria a casa contra el Lleida, empat del Sant Andreu a Paterna i victòries de Barcelona al Coi, del Badalona contra el Dènia i de la Grama a casa de l'Alzira. I derrotes d'aquesta jornada per al Terrassa i també per al Cavà. El Sabadell li ha pispat la tercera posició al Sant Andreu després de golejar el Lleida aquesta tarda a la Nova Creu Alta. Els arlequinats han hagut de remuntar el gol de Marc Sellarès en el minut 30. Joan en el 39 ha marcat l'1-1 i en el minut 5 de la segona meitat Axel Vizuete donava avantatge als de Ramon Moya. El Sabadell a més s'ha vist beneficiat per l'expulsió de Campabadal en el minut 54 i ha marcat dos gols més. El tercer de Joel Álvarez en el minut 62 i el quart al lateral dret Jorge Campos en el 69. El Sabadell, però, només té dos punts d'avantatge respecte al cinquè. I és que l'únic dels catalans de la part alta que va fallar va ser el Sant Andreu, que va empatar a Paterna. A més, l'1-0 se'l va fer Jorge Sánchez en pròpia porteria, però Eloi Fontanella va salvar almenys un punt per als visitants, marcant en el minut 82. El Barça Atlètic s'ha situat a un sol punt dels andreuencs després de la seva convincent victòria al Coi, amb dos gols de Goran Maric en el segon temps, un aprofitant una errada defensiva i l'altre enviant un llançament de falta directa gairebé a l'escaire. Més oferta està la victòria del Badalona sobre el Dènia, que deixa els escapolats a dos punts del play-off. Ha calgut remuntar el gol que ha marcat Sergi Mesa de penal en el primer temps, però els de Miguel Álvarez ho han fet ràpidament. Entre els minuts 20 i 26 de la segona meitat, Santi Amaro ha fet el gol de l'empat i Luis Larios, amb una rematada poc ortodoxa, ha marcat el 2-1. La Gramaneta ha fet un pas de gegant cap a la permanència, guanyant per 1-2 al camp de l'Alzira. Amarilla ha avançat als locals just abans del descans, però en 3 minuts bojos, la Grama ha capgirat el marcador. Primer Monti en el minut 74 i després, en el 77, un José Manuel Mecan Ratxa, que ha marcat 7 gols en els últims 6 partits. Les dues decepcions de la jornada finalment han tingut el mateix resultat, 0-1. Aquest gol de Chando, en el minut 57, ha donat els 3 punts al Villarreal B al camp del Terrassa, però ha estat més dolorosa la derrota del Gavà, no només perquè està contra el Cué, l'Atlètic Balears, sinó perquè ha arribat en el temps afegit, amb aquest cop de cap de Lucas Viale.